Els senyals d'alarma de l'ictus. Un ictus és una malaltia cerebrovascular, és a dir, és una interrupció del flux sanguini que va cap al cervell, cap a una part del cervell, llavors s'interrompeix i no li arriba la sang. Tenim dos tipus d'ictus. Tenim l'ictus isquèmic, que és aquell que s'interrompeix degut a un trombo o un coall cerebral que es forma dins d'una artèria, i tenim l'ictus hemorràgic, que és quan es trenca una artèria o una vena del cervell, llavors produeix una hemorràgia cerebral a dins del teixit cerebral. Tenim un altre tipus d'ictus que és degut a que el tromb o el coall que es forma prové d'una altra part del cos fora del cervell, que és, per exemple, el cor. Llavors es forma un èmbol, que vol dir que un tromb sorgeix, es forma a nivell del cor, es forma a dins del que és el flux sanguini, arriba al cervell, llavors interrompeix la circulació i es lesiona un grup de neurones a nivell del cervell. Els símptomes que ens poden donar un avís de que es pot produir o s'està produint un ictus són fàcils de detectar. La desviació de la cara, per exemple, la comissura bucal d'un costat de la cara podria caure cap a un costat, tenir dificultat per articular una paraula, la disàrtria, no ens surt la paraula que volem dir, notar una pèrdua brusca de força en una extremitat, en un braç, en una cama, tenir formigó, tenir la cama o un braç adormit, i un dolor, una cefalea, un dolor mal de cap molt fort, intens, brusc, la pèrdua de visió d'un ull, i algunes vegades també es poden donar uns símptomes que són com una sensació vertiginosa, rotatòria, i inclús amb alguna caiguda. És molt important actuar ràpidament davant d'aquests símptomes, aunque a vegades no són propis de l'ictus, però davant el dubte el que tenim que fer és bàsicament acudir a urgències immediatament. És molt important arribar a l'hospital les 3 primeres hores des de l'inici dels símptomes, perquè el tractament d'urgència és eficaç i pot modificar el curs de l'ictus si es fa dins de les 3 primeres hores.